Bona tarda. Avui, dia 1 de desembre, fem els regidors parlen per explicar-vos aquesta problemàtica de les fulles al carrer. Com bé sabeu, el problema de les fulles a dia d'avui als nostres carrers és degut a que la poda encara no s'ha pogut començar. De fet, es comença cada any cap a l'octubre per evitar aquesta situació. Aquest any la licitació s'ha fet aconsellats per la nostra interventora. S'ha fet una licitació a 3 anys per poder aconseguir un millor preu a les empreses que es presentin per fer aquest servei al nostre municipi. Això s'ha allargat, tot i que el mes d'agost ja vam començar tota la documentació per poder tirar endavant aquesta licitació. S'ha allargat excessivament, s'obriran sobres el dia 12 de desembre, després encara s'ha de presentar documentació, per tant això ha durat força més del que nosaltres esperàvem, vist que ja veiem un problema real al nostre municipi amb fulles al carrer i que la nostra empresa de neteja, o l'empresa de neteja que està contractada per l'Ajuntament, està fent un sobreesforç i està fent hores extres per intentar evitar això. Nosaltres el dimarts hem contractat una empresa per poder fer aquest servei mentre s'adjudiqui la licitació a la nova empresa, que després aquest servei que s'haurà fet aquests dies es traurà de la licitació. Així comencem a evitar un problema que hi ha al nostre municipi. Moltes gràcies.